Consell Generau d'Aran entà poder dar tràmit a quauques qüestions, bàsicament de tràmit administratiu, que en de resuny era aprovació de plen. El primer punt seria l'aprovació se procedís de l'autorització d'usatge del parcatge 1500 de Baqueira. Com vostès saben, és un parcatge cotitularitat de l'Ajuntament de Nau Aran i del Consell Generau d'Aran. El que veiem, com a venguement en els darrers 3 anys, i aprovar l'autorització d'usatge d'aquest parcatge entrarà a realització de l'estivau Polar Sound 2026, que en tot cas, com vostès han en la documentació, ha d'anar condicionat per un costat a que s'obtingui l'autorització de l'Ajuntament de Nau Aran al desenvolupament d'aquesta activitat, a que se complisquen totes les demandes referents a la normativa de protecció civil i a que s'establisqui un servici nocturn de transport públic intern. Per tant, aquesta seria la proposta que portam avui a aprovació. Bon dia, magnífiques síndiques, magnífiques conselleres i magnífics consellers. I d'acord. D'acord, doncs passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. Passam, doncs, al punt número 2, que era l'aprovació provisional se procedís de la modificació de les normes subsidiàries de planejament aplicables als municipis de Canejan, Les, Bossòst, Vilamòs, Els Bordes de Viella Mijaran en relació amb els usatges i les construccions en soler no urbanitzable. Com també rebrembaran en setmanes, uns mesos, aprovarem de manera inicial aquesta modificació de normes subsidiàries que a la fi s'aplicarien a tots aquests municipis de Merijut també, del municipi de Naut Aran, que ja les hauria també aprovades amb anterioritat i que, com vostès rebremben, es permetran una sèrie de modificacions i d'actuacions que encara no se podien fer en soler no urbanitzable, entre d'altres causes. Per un costat, era començar la regulació per part dels ajuntaments de totes aquelles construccions o semiconstruccions que es malmeten el paisatge. Per tant, hi ha les qüestions que en aquest ple s'han debatut en qualques ocasions. Per tant, hi haurà que la normativa i també hi ha guia de tots els usuaris que sàpiguen quin tipus de construccions són admetudes. I paral·lelament també, que pensam que se rebremben vostès de l'alta importància que hi ha la reducció d'aquests metres quadrats entre noves implantacions, especialment de joans i ramaders, en els que reduïm de 5.000 metres quadrats a 2.000 metres quadrats. L'impuls de l'aprovació en aquests plens són que demorarà l'aprovació definitiva per a la Comissió d'Urbanisme de la Val d'Aran, que demoran poder estar abans del mes de març. Es passaria la paraula en aquest punt al grup de Convergència. D'acord, i d'acord, sí. Molt bé, doncs passam a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. I passaríem al darrer punt d'aquesta ordre del dia, que seria l'aprovació se procedís de la inadmissió a tràmit del recurs de reposició extraordinari de revisió de guant desacords número 5 a 6 de plen de data 11 de juny de 2025. En aquest punt, en tot cas, sí que li passaria la paraula a la secretaria general. Bon dia. Repeteix una mica l'informe que ja us va fer arribar amb tota la convocatòria. D'acord, doncs també per qüestions de mantenir la protecció de donades, perquè vostès han tot l'informe i el tràmit administratiu que demora per finalitzar i barrar aquesta qüestió. Molt bé, gràcies. Nosaltres ens vam estir. D'acord, doncs passam a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Molt bé, doncs en què així hagués plen extraordinari del Consell General d'Aran. Gràcies a tots per la seva assistència.